Volem donar-vos les gràcies a través de l'entrevista, l'Associació Cultural Festa del Barri del Serrallo, a tots els veïns i a totes la gent del poble i sobretot entitats i el que són locals col·laboradors amb nosaltres per la vostra participació i involucració a l'hora de l'aportació econòmica per poder realitzar aquestes festes. Anem a resumir un poc per damunt el que va ser este cap de setmana curt però intens i més o menys vos comentarem un poc per damunt actes que hem ficat nous, el dia que hem fet cultural, perquè així aneu fent un poc de boca de lo que seran les festes. Entonces, si voleu, vos comencem per el dijous. El dijous enguany se fa una cosa nova, per almenys per a aquest barri, que són la masclinitat infantil, inici de festes, on tots els xiquets del Grau i de Castelló i dels voltants que vulguin arrimar-se podran disfrutar d'una globotà sobre un voltant d'uns 3.000, d'entre 3.000 i 5.000 globus per a explotar els xiquets. Després continuarem en la festa per als xiquets, que són el futur d'este poble, i farem un parc infantil. Després per la vesprà anem a fer una exposició fotogràfica patrocinada i organitzada per la tenda Infofinet, i per primera volta anem a fer una quedada de tabaleters i dolçainers que recorreran sobre les 7 de la vesprà tots els carrers del barri i al finalitzar en l'escenari que tenim en la plaça de la Barrasota ells actuaran, els diferents grups, en 2 o 3 cançonetes per a disfrutar un poc més de lo que és la tradició del tabal i la donsaina. També a continuació anem a fer una exhibició de Tai Chi. Tenim un xico del poble que és professor de Tai Chi i li agradaria potenciar-se, i com esta comissió el que sempre vol és ajudar a qui se mos arrimi i mos oferís cosetes sempre quan siguin coste zero, estem agraïts i li donem l'oportunitat. Després se farà la festa de l'embotit, on la comissió de l'embotit per temes econòmics no el pot patrocinar per tota la gent, entonces el que fem és que nosaltres patrocinem la llenya i patrocinem el que és el foc perquè la gent pugui disfrutar d'una vela un poquet rara, però molt intensa i bonica. Després també hem fet un concurs d'aioli, on tot el món que vulgui pot participar. Un quart d'hora d'antes se tancarà la inscripció de lo que són això. Després també farem una disco mòbil per a continuar la nit en el carrer Alcalá Galiano i un concurs de disfresses. Això és el que seria més o menys el temeta del dijous. Després tenim el divendres, que també és un dia intens, és un dia per a nosaltres, no és el dia gran com és el dissabte, que es comences per el matí i acabes a les tantes de la matina, però per a nosaltres és un dia molt satisfactori i un dia molt important, perquè aquest dia és el dia del sopar de pa i porta, el dia on aconseguim reunir moltíssima gent. No espere que siguin menys que l'any passat. L'any passat vam estar rondant les entre 1.100 i 1.400 persones en el sopar de pa i porta per a ser el primer any. El divendres fem per el matí jocs populars per als xiquets, després fem vaques per la vesprà, després fem el sopar de pa i porta en diverses actuacions, actuació d'un duo, actuació després d'un parell de xicuelos d'ací del poble que ficaran musiqueta i sobretot molt important, que és un benefici el ser soci de la comissió, que per 20 euros tens el sopar de pa i porta completament gratuïto, o sea, un sopar on t'incluïm 2 bocadillos, una pasteta salada, una pasteta dolça, i damunt gaudirem nosaltres y en estas festes en armonía, imagínate. Bueno, hacemos un concurso de alioli y que se apunte mucha gente, que no, de momento no hay mucha gente apuntada. Hasta un cuarto de hora antes de que empiece el concurso se pueden apuntar. Pero el concurso de ajo aceite es solo ajo y aceite, ni huevo ni nada, es lo que hay, ¿no? Yo no sé. Habla tú. Sobretot ens agradaria que ja que fem el concurs d'alioli la gent s'implicara una miqueta. Molt important perquè sàpiga la gent que se vulgui apuntar que com sempre n'hi ha unes bases en un concurs, en este cas concurs d'alioli, o sea, només s'acceptarà als participants que concursen gastant només alioli. Entonces, això és lo del concurs d'alioli. Després també el dissabte tenim un campionat de truc,
que la comissió, per incitar un poquet més a la gent a que vos apunteu, a tota persona que estigui apuntant al campionat de truc, l'almorzar correrà a càrrec de la comissió de festes. Després també tenim el tema del dia de la paelles, que l'any passat va estar a Montobonico, van fer un total de 25 paelles per a ser el primer any. Per supost, aquest dia no és concurs, aquest dia és tots estar així en Xermanor i disfrutar de l'últim dia de festes. Després tenim també en el carrer Alcalá Galiano, davant de Cala Pepa, el primer any que anem a fer, des que estem nosaltres en la comissió, tenim el concurs de disfresses, on se premiarà a la millor disfressa, no al millor conjunt, a la millor disfressa. O sigui, un conjunt van tots disfressats igual, pues sí, es premiarà el disfraç, per exemple, de pallasso, perquè això som uns quants, així en este poble. I després el que també quedarà bonico, que és una cosa que anem a fer un bou alternatiu, que serà el dissabte a les 11:30, un bou alternatiu per als xiquets, per a que disfruten i vagin a acostumbrar-se a lo que és la festa del bou al carrer, en el Grau sobretot. Després també volem a veure si enguany podem potenciar una miqueta més, que serà el dissabte per la vespre, el que és el tema del desfile. Se farà un desfile típic com si se fes el Sant Pere, però en vez de tirar per carrer Canalejas, tirarem per carrer Xurruca per arribar als carrers del barri. Estem barajant que el més segur que anirà arrastrat d'alguna muleta, d'alguna cap, perquè així quedi un poc més bonic i vistós. I tota la gent que vulgui pot acompanyar-nos disfressats i tot. Al meitat del recinte, quan anirem caminant, a l'altura més o menys de davant de la iglesia, perquè així nosaltres ens confessarem un poquet antes de res, se mos donarà sangria a totes les persones que vagin desfilant i això, patrocinat per Calamari. Després sí que seria molt bonico que ens quedi una última espenteta per a poder cobrir al 100% el que són les festes del barri del Serrallo i, per supost, les festes del Grau, encara que estan les de Sant Pere, que són les principals, aquestes diren que són les xermanetes. Entonces necessitem una última espenteta, que la gent continue col·laborant com està ara, estan entre els veïns, locals i entitats que estan col·laborant prou enguany. De moment ja portem proper 270 socis, és una bona xifra. De l'any passat que eren 240, ja en tenim 30 més. Això és bona senyal que l'any passat la gent va quedar contenta i enguany volem. I ara sí que, si voleu, enguany, que l'any passat no van fer, per tancar les festes, enguany sí que farem un castell de foc, un castell que estarà prou bonico, i tenim un coheter que no és de nom perquè ell no té pirotècnia, però sí que ens podem trobar satisfets en este poble, que tenim una persona que dispara en la plaça de l'Ajuntament de València en companyia d'una pirotècnia. Entonces, Ximo, si voleu, vos explicarà un poc de què se consisteix el castell de l'últim dia. Bueno, Ximo, ens agradaria que ens contares un poquet en quines idees tu tens per a que la gent disfrute de la nit del foc, diguem, per dir-li alguna cosa, i quines són les idees que ens tens preparades sorpreseta per a aquesta nit. Pues, home, per aquesta nit lo que havia pensat i el que volia comentar en la comissió, no? És, bueno, l'any passat ja se va fer una traca prou llarga, vam veure molta gent que va vindre allí al final de festes, i enguany el que havíem pensat era pues, d'això, no? De fer un castellet i tal, no? Entonces han pensat de fer un castellet que dins de lo possible, no? De l'economia que n'hi ha i bueno, i de tractant-se de les festes del barri i tal, pues fer un castellet que estigui prou bé, prou vistós, que sigui agradable de veure i de disfrutar de tots els veïns. N'hi haurà unes eixides des de terra i després hi haurà un terremoto terrestre i després un terremoto aeri. Anirà manipulat en màquina de disparo, és una de les novetats, i esperem que isca tot bé i que els agradi a tots els veïns. Entonces, què vol dir? Que aquest dia tenim que vindre sí o sí tots els veïns del Grau i dels voltants a veure el castell que ens estàs preparat, no? Home, claro, m'agradaria que vinguera la gent que vingui així a veure les festes del barri, no? Pues que vingui també a disfrutar d'un final de festes que és tal com toqui així les nostres festes. Així també tenim a un component de la comissió de festes i a part de la colla d'emboladors. Què, Pocholo? És un component de la colla d'emboladors del Serrallo, del Grau de Castelló,
i com no seran ells els responsables de fer les embolades que tenim, que enguany tenim 3 emboladetes, seran 2 per al dissabte i una per al diumenge. Entonces, anem a preguntar-li un poquet a José, més conegut en este poble com a Pocholo, a veure quina és la idea i què hemos preparat, o si ja ho té tot preparat, o si li falta algo, o com són, a falta d'una setmaneta, nervis, perquè és una responsabilitat molt gran que tot quede bé. Entonces, José, ens agradaria saber si ja ho tens tot preparat, si tens tota la ferramenta, els gabinets esmolats, les tenalles engrasades, la corda revisava que no se mos trenqui i no passi res, i el més principal, la teva quadrilla, que jo m'he enterat que guany és més professional perquè ja porteu unes quantes emboladetes i tot. Entonces, a veure, contamos un poquet en què se base la vostra feina dins de la comissió de festes i el que és en les festes del Serrallo. Home, pues les festes del Serrallo molt pesades, perquè... Però pesades perquè són pesatges de la comissió o perquè és la feina que tenim que fer? Mos tenim que treure les castanyes del foc nosaltres mateixa, ja que no ens ajuden en res. Això és una, que ningú, quasi que ningú ens ajuda en res. I després, pues, los desemboladors, pues, ja està tot preparat i arreglat, i faena. Claro, això, pues, poquet a poquet se va fent, i enguany, pues, poquet a poquet anirem fent més festes. Xino-xano, més ajuda dels ajuntaments i de les coses que són, però bueno, se faran, poquet a poquet se faran. Les embolades ja estan fetes, després les preparades i tot preparat. Sí, però una coseta que m'agradaria que mos contares, perquè estic bé que no mos estàs contant el que mos interessa. Tu en què te bases a l'hora d'una embolada, sabent que els ferros se tenen que canviar de tenalles, sabent que n'hi ha diferents classes de bous... Talla, perquè los hierros no quiere decir nada con las tenazas. Todo en general, da igual. Por saco ja. Molt important que sapigueu la gent que vos podeu apuntar en la cafeteria de les boletes per el que és el dia del sopar de pa i porta, on és completament gratuït. Després, si alguna persona estaria interessada en que la comissió li deixara taules i cadires, nosaltres el que sí que fem és demanem una fiança de 50 euros que després se tornen en el mateix moment que mos torneu les cadires. Després sapigueu que la comissió vos donarà la nenya i tot per lo de l'embotit i per lo de les paelles del concurs, no, bueno, de l'exhibició de paelles, i després, sobretot, disfruteu d'este cap de setmana, del 15 al 18 d'agost, i sobretot, no deixeu de vindre, aprofiteu-vos, que no n'hi ha res més bonic que al costat de la mar, veure un cap de setmana tan important i bonic com el que vos hem creat la comissió de festes del barri del Serrallo. ¿Cómo puede salir esto bien? Si el otro lo llaman por el móvil, lo coge y el otro está hablando y tal cual, y le hace gestos a su mujer y va, hombre, va, por favor, hombre, va. Esto a lo fácil. Hostia, Benito, descuelga un momento el móvil, tío. Ahora cuando venga el vicepresidente se lo dices. Bueno, pues espérate un momento. Que era David. Això és lo bonico d'este.